Seguim les notes del dia 10 de febrer del 2016 i donem per inici este extraordinari. Primer, disculpant l'absència de Zeus, de l'alcalde, que no ha pogut assistir, i donant pas ja al primer punt de l'ordre del dia, que és la petició de subvenció per a inversió en camins de titularitat no provincial executat per la Diputació d'Alacant, la unitat 2016, i és l'obra de condicionament del camí Vinyals, que és ratificar l'acord de Junta de Govern Local del 14 de 12 del 2015. Donem pas a Pere si vol comentar alguna cosa del projecte, del camí. Això és que era una ajuda de la Diputació que ens donaven, en motos només pagaven el 20%. Era fins a 60.000 euros en una sola actuació, en un sol terreny. Vam estar mirant el del camí vell, vam mirar alguns, però no és el més grave, però és l'únic que no s'adaptava, podem demanar l'ajuda aquesta. Nosaltres posem 12.000, també són 48.000 la Diputació, i seria des del pont de l'autopista fins als albergues. Del pont? No mos dona més. Dona 1 quilòmetre i poquit. Hi ha tots els metres quadrats, el van anar Jorge Mediro i mos dona exactament fins a la teula pujada dels albergues. Si en podem arreglar algun altre, que anàvem acabant d'aquests camins i això, però aquesta vam medir el que mos donava a metre quadrat i és una cosa. I el divendres ens va arribar la setmana passada. Fins demà teníem de plaç per aprovar-ho. Tenia que ser en plenari. Això era de fer-ho avui aquesta... La idea seria algun dia no posar algo de fer lo que és el pàrquing de l'art, que ja no sé què està tot el mal. El pàrquing ja l'ha parlat amb el de... Perquè ja parece que va ser fàcil, però a mi és complicat. És que asfaltar-ho i tal, i bon poder. Tenia que haver una deixada igual, ahir vosaltres han intentat i després quan proves ja no passa se un altre problema. No sé si... Però ho deixarien? Tampoc ho sé. És que home, no hem anat perquè potser si és zona pecuària, que es deia anar això, m'hi vull parar per ell. Mira, no, però preguntar... Però bueno, ja no sé el que està passant. Han tingut alguna intervenció més? No. Passem a votació. Pues avançar. Vots a favor. Pues una unitat. I com a segon punt de l'ordre del dia és la proposta de delegació a la Junta de Govern Local de sol·licitud d'ajudes i accions judicials. Això ho posem damunt la taula per a un poc corregir un problema que tenim. Per exemple, en aquest cas ja és la segona volta que ens passa durant 6 mesos de legislatura, i és que acabem un ple ordinari i al sant demà ens arriba una carta com a que hi ha un període X de temps per a demanar una ajuda i ha de passar per ple la decisió del projecte i tal. Passa, si acabem el plenari, ens arriba la carta i l'últim dia és el 10 de febrer, fins que no arriba l'altre ple ordinari, tenim que fer un extraordinari, en el que això suposa a nivell de cost per a l'Ajuntament, d'assistència i tot. Entonces, la nostra proposta era que aquestes decisions del tema de les sol·licituds d'ajudes i accions judicials passara a la Junta de Govern Local prèvia consulta o prèvia convocatòria dels portaveus de tots els grups municipals, que puguen assistir a aquesta junta en el moment de parlar del tema i donar compte directament al següent ple. És més que res per agilitzar les coses i no tindre que crear o de fer plens extraordinaris cada 2 per 3. Jo la veritat és que no ho he vist m'agradaria un poc estranyar perquè no sé en el sentit que pareix i perdona, però bueno, un poc de falta de transparència, de participació nostra. No ho dic de salut, en aquest cas seria un altre grup que només no poden la posició. Al final penso que fer això és falta que participem i vosaltres sabeu que vosaltres sempre heu reclamat que participem tots els partits i tenim estat que hi ha vosaltres una legislació que tenim majoria podeu fer-ho i ho fareu, però que independentment d'això també m'agradaria que potser el seu urgent, ho entenc, per el tema del camí de Segària, però també que la vida se volguem parlar en una junta de portaveu o en un camp informatiu el que siga i plegar con, jo què sé, per almenys ja inclús este punt d'haver-lo parlat i el pròxim ple no trau i a mi no tinc gaire a votar tampoc a favor ni res, però vamos, ho veig, un tema de quan això així allà, o sigui, em pareix un poc, no sé, jo tampoc farà falta per urgent ja, total serà el mateix avui que el dia 20 i pico de febrer, al final de mes per poder parlar-los allà, penso jo, vamos, que m'agradaria que parlàrem antes. Simplement perquè és que en matèria de que sigui algo urgent per judicial i tal, que allà passar-li la competència a la Junta de Govern quan l'alcalde ja pot fer-ho per llei. Entonces, i si tu per la Junta de Govern teniu que crear antes una comissió informativa també parlar amb nosaltres per a
per aprovar, o sea, tot estem igual, o sea, és que no tira el cap, no s'evita res. Però serveix per a estalviar-se fer un ple extraordinari o anar a pressa i corrents convocant un ple extraordinari quan és el mateix cas, vull dir, teniu el projecte donat des de la convocatòria i només que aprovar-lo, però és el mateix, quan es convoca aquesta junta de govern, que tingueu el material que es vol aprovar, perquè hi ha urgència en aprovar-lo, que participeu de la junta de govern o va prendre la decisió i donar compte després en el ple. Jo puc entendre que es vulgui llevar les competències del ple a l'hora de prendre decisions, però no hi ha una diferència, i és que vosaltres participeu d'aquesta decisió. És a dir, vos cridem perquè digueu. Perquè podrien dir, no, que passa a la Junta de Govern i no us falleu. A la Junta de Govern, vull dir, a la Junta de Govern participareu quan tinga que decidir-se. Simplement és canviar-ho, perquè la Junta de Govern, com tu saps, són setmanals. Per tant, quan hi haguera un tema d'estes, quidra aquí vosaltres que signeu per anar a la Junta de Govern i es parla una Junta de Govern, però seria un de vosaltres i un de nosaltres, vull dir, no tots. És que estem així, per a un tema sol és per un ple, és simplement això. I en cas només d'urgència. Clar, o sigui, el modus operandi és el mateix que estava fent. Si això és en cas de no estar limitats a lo millor en un moment que ens vingui una urgència i tindré que convocar tot un plenari, d'esta manera és més fàcil per operativitat, no és per res més. O sigui, la manera de funcionar serà la mateixa. No, però si jo no, perquè si jo lo del pleno que evitar el pleno és normal, vull dir, evitar el que va, el que fem tot i... Pero que lo que va a hacerse ya es por fe, no sé cuándo, o sea... No, això és competència del pleno, aprovar els projectes, però inclús els subvenços que tenen detenent que el pleno tiene que aprovar. Pero, no sé, i si és el tema de la transparència, diguem que participareu en la presa de decisions, que vos cridareu per a aquestes juntes de govern en aquests casos puntuals que es tinga que aprovar alguna subvenció. Claro, de todas maneras, lo que estás comentando ahora tampoco me parece, es que tampoco ahí pasa, o sea, yo lo único que sé de tu parte de delegación junta tal, o sea, que y lo poco que pasa, yo no puedo, tampoco lo que se lo explica a mi área, yo no, pero voy a cambiar la forma de los espacios, no sé, pero claro, a partir de ahora, pensado de que es el valor, pues vale, pero bueno, pues... No, tot sempre no. És en cas d'urgència, no és... O sigui, però és que a mateix en cas d'urgència l'alcalde pot fer-ho per llei. No, perquè estan delegades. No, però crec que seria delegada igual. Però si ho demana que la decisió sigui plenària, és plenària. Sí, però si és urgent, si és plenària, és plenària. Però pot fer el pleno al final de mes, però si és urgent, sí, però és urgent. El mateix alcalde pot fer-ho. Per exemple, la petició de la subvenció d'avui no es pot passar per l'alcaldia ni per junta de govern si no està delegat pel ple. En primer cas. No pot aprovar l'alcalde, té que ser una delegació del ple. Estem parlant d'accions judicials. D'accions judicials també hi ha coses que són competència del ple. Suposo que fos una sentència que arribava a l'Ajuntament que es tinguera que interposar una apel·lació o alguna cosa. I aquesta sentència tinguera una cosa del ple. Això igual no es donarà mai, però seria competència del ple interposar una apel·lació, per exemple. Si és urgent, també s'aprova l'alcalde. No podria fer-ho per llei, perquè els mateixos tribunals no podrien admitir tant. No, això està dins de la llei, Juan. Títol 21.1 de tracada de ley 7/1985. Pero que bueno, de todas maneras, no estem tampoc para discutir, pero que, no sé, jo per mi la meva proposta seria parlar de si el pròxim pleno millor potser ni és una xorrada, no passa res, de portar-ho així no millor, escolteu, si no prou i tal, no passa res, però que en este punt, juntar en este, pues jo no li veig tanta urgència com és un pleno urgent, o sea, jo no sé, tampoc no trobar l'urgència. No, l'urgència era per l'altre. Però això vull dir jo, que un punt que es pot deixar i parlar-ho, que és una junta de portaveu, o que siga, no sé, o en la comissió informativa parlar-ho i... Però que ho vam parlar ja, no? Que estem parlant si... Però no me tenim igual, Però perquè no hi ha segona intenció. O sigui, jo vull dir, si tenia que votar-se votant, no sé, a lo que hem passat, que no diu res, simplement diu que la proposta de delegació del govern que s'ajuda i això és tal, però no diu que nosaltres formarem part de considereu per al... Però ho estem dient per aprovar-ho així, no? Estem dient que participaríeu de la delegació. Però jo què sé, no sé, després com tot, si un dia una... Quan es presenta la gota gran estiga tot... El que volem és agilitzar les coses i tornar-nos a parar a parlar. Jo trobo que més clar que això no ho sé. És que no m'ho han parlat, Ho estem
estem parlant ara. Ja estem parlant ara, però vull dir que jo de ara... L'única opció que tu dones és donar-li igualtat. Hasta el dia 20 o jo sé quin dia de pagar el 20 i pico, serà el problema, no sé, perquè no li veig jo més... I parlar-ho i fer-ho, i presento conforme... Està presentat, en la convocatòria està, ho teniu en la convocatòria. Sí, però no explica res, vull dir que no... Lo de la Junta de Govern no passa res, que nosaltres assistirem o ens convidarem. Però ho estem dient, que és una modificació. A mi m'agradaria que... És com si... O sigui, no anem a presentar cada esmena ni res raro, o sigui, és simplement... Però si l'esmena l'estem fent que vull dir, estem dient que vos no acompanyem a la no añadir res ni llevar res, però simplement, o sigui, si podeu añadir tot el que estem parlant i escolta, està tot de... Però això queda... De totes maneres, això queda... No a veure, si es diu que l'acord s'aprova amb aquests paràmetres, o sigui que encara que no estiguin posats ahir, s'han d'afegir, vull dir. Que és l'esmena que estem dient nosaltres, vull dir que parlat està, vull dir que tenia que haver una junta de portaveu per a parlar del mateix que acabem de parlar. És que... Vols que convoquem una junta de portaveus per a parlar del que acabem de parlar? No, si... La teva posició canviarà. Si és conforme estem dient tot l'altre, jo penso que no que canviarà. És que va ser com estem dient nosaltres. Però també tindria que parlar-ho, tampoc soc jo per a prendre una decisió, vull dir, també tindria que parlar-ho amb el company, però bueno, imagina que estaven d'acord amb mi, però no sé. Jo penso que portava sin el problema i ara que m'expliques això, pues claro, vale, però m'agradaria que fora pues, algo escrit i que es veguera i que digués, aprovat això. Però clar, és com si digués, no, és com si digués, no, lo de Segània o tal, o este punt, no, però després podem hacer això que conste. No sé, Perquè si anem a la taula i ho parlarem. No és nostre, o sigui, vosaltres, al final, no passa res i nosaltres també ho posem més fàcil per a no tindre que estar ahí mirant si parla de Junta de Govern o parla de Junta de Govern, han aprovat una cosa que no posa, no sé, jo penso que... Però de... com deixar-ho, que no n'hi ha cap de... Que jo no m'hi veig... Que el pròxim ple ja dic, si... Que de si pròxim ple no té que haver resolucions. Tampoc, jo no I si no, convoquem una altra resolució. 400 euros més. No, però si passara alguna cosa, decía ahí, que nosaltres no podem, o sigui, renunciem ja, però també que això no és, que no és per... En sèrio, que no és per això. Bé, ja està. Que si te diria que només de fer-ho, que s'ha de veure d'atrás, nosaltres votarem a favor també, i és una cosa que volem pogut fer conjuntament i ja està, conjuntament, se recollem i també, i no... Jo crec que és segur perquè com s'ha donat, doncs han dit, pues ja de pas, parlem-ho i esperem. Perquè per a 2 voltes que vas passar a l'any d'una urgència així, no val la pena fer tota esta de vindre tots ara sí i fer un ple extraordinari per a un punt. Però no té més Però importància. és una manera de dir, és una cosa... De totes formes, nosaltres no som... Si tu vaig apareix antes, en el pròxim ple no apareix antes... Nosaltres no anem a canviar el que hem defensat durant molts anys. Per tant, jo tampoc estava d'acord. També ens ho vaig dir que no fos per tot. Que fos només per un cas urgent. L'altre ha de passar pel ple i s'ha de contemplar. Ja, però nosaltres entenem a mi, que jo el que veig antes no és el que estic explicant ara. O sigui, jo dic que aprendre una idea, que és el que... Però això fa 20 que creu. Ja, però a mi m'agradaria més provar una cosa que estigui allà, doncs ben redactat el que sí que dic, que nosaltres formem part de la Junta de Govern. Bé. Si tampoc estem demanant res de... Sí, no. Cap problema. I llavors adelante que per mi no és que... De fet, ja t'ho dic, la proposta de que que participar en la Junta de Govern era nostra. Vull dir que no és que... O sigui, va proposar en la reunió nostra. No, si el que era el fons em pareix perfecte, vull dir, evitar ple no. I No és la més. Junta de Govern, decidir el que havia de decidir, em pareix... Sempre és més fàcil convocar a 5 persones, tu saps que has 13 regidors. No, si pareix perfecte. És que Imagina't, si un poc més i... Si ara que m'ho ha explicat, em pareix perfecte, però... També, jo què sé, preferís que jo què sé, doncs... Sí. Jo sé que estic parlant, però pràcticament no m'ho puc parlar entre ells. Correcte. I preferís que... Bueno, pues deixem el punt damunt la taula i ho parlem. I seguint les 2:28, pues acaba el ple.